El que ha fet primer capità del Formentera en els darrers anys, Michael Romero, va engegar les botes a final de temporada. Va arribar aquí l'any 2012 i hem gaudit d'ell durant 7 anys. Ha estat un dels jugadors que més vegades ha vestit samarreta roja i negra. Fins a 238 vegades ha disputat partits en el Formentera en aquestes 7 temporades i ha marcat 10 gols. Tot un homenatge que li passem és poc per agrair-li tots aquests anys d'alegries i per haver liderat un equip de fet història, l'escriptor del Berguedà i l'escriptor nacional. Número 14, nuestro capitán, Michael.
familia de Formentera y muchas gracias a la isla. ¡Amo Formentera!